Molt bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa i Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya treballaran plegats en la millora de l'accessibilitat a les noves estacions de la ciutat. S'estudiaran aspectes com els encaminadors o franges guia, les escales i el seu accés, així com les portes i espais accessibles als convois. Tot per millorar l'accés de persones amb alguna discapacitat. Us ho expliquem en uns moments, abans d'altres temes, al sumari. la Laia Guillemet és la primera noia que guanya el concurs d'aprenents de del Gremi de la Fusta. Els 14 alumnes que s'hi han presentat han hagut d'elaborar un marc doble sobre un panell de fusta. Aquest dissabte torna la campanya, els bombers t'acompanyen a donar sang. Per primer cop, el Saló de Plens canviarà els seients als regidors per una quinzena de llits per poder fer les extraccions. El Real Club de Polo acull a partir de demà a la Copa del Rei i de la Reina Duca i Herba. Quatre equips terrassencs lluitaran per fer-se amb un dels títols més preuats a la temporada. trobada entre responsables municipals i dels ferrocarrils per millorar l'accessibilitat a les estacions i als trens. La reunió s'emmarca en el Pacte de Terrassa per a l'accessibilitat universal, signat l'any 2012, i en el Pla Local d'Atenció a les Capacitats Diverses i l'Accessibilitat, aprovat al ple del passat mes de febrer. L'Ajuntament de Terrassa i Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya treballen plegats en la millora de l'accessibilitat a les noves estacions de la ciutat. Els responsables es van reunir dilluns per estudiar un informe elaborat arrel d'un treball de camp fet per la Comissió d'Accessibilitat de Terrassa. El document resultant concreta les possibles millores a fer en el transport públic per facilitar l'autonomia de les persones que pateixen algun tipus de discapacitat. Del conjunt d'aspectes que es van parlar en la trobada, destaquen els encaminadors o franges guia, les escales i el seu accés i les vores de les andanes, així com les portes i espais accessibles als convois i el sistema d'informació i comunicació a les estacions. La reunió també ha servit per endegar un sistema de col·laboració entre la regidoria de capacitats diverses i accessibilitat del consistori, la comissió d'accessibilitat i ferrocarrils per continuar treballant en la millora de les instal·lacions. La trobada s'enmarca en el Pacte Terrassa per l'Accessibilitat Universal, signat l'any 2012, i en el Pla Local d'Atenció a les Capacitats Diverses i l'Accessibilitat, aprovat al ple del passat mes de febrer. Continuem parlant d'infraestructures ferroviàries. Adif invertirà 400.000 euros en la millora de la línia entre Barcelona i Manresa. L'objectiu és consolidar sis trinxeres, una d'elles a Terrassa. Amb aquestes obres es millorarà la qualitat de la línia i permetrà suprimir les limitacions temporals de velocitat o evitar els despreniments sobre la via o la catenària. Adif farà obres de millorar diversos trams de la línia entre Barcelona i Manresa, concretament a sis trinxeres situades als termes de Montcadi i Reixac, Terrassa, Vila de Cavalls, Bacarisses i Castellgalí. L'objectiu és consolidar aquests elements de la infraestructura que permetrà més fiabilitat i qualitat en l'explotació de la línia ferroviària i suprimir les limitacions temporals de velocitat en quatre d'aquests punts. També es reduirà la probabilitat de desprendiments sobre la via o la catenària. Els treballs consistiran en la supressió d'arbres, el reforç de materials rocosos, la instal·lació de malla galvanitzada de triple torsió i xarxes de cable de i la neteja de conetes, entre d'altres operacions. Tot plegat suposa una inversió de 400.000 euros cofinançat pel Ministeri de Foment i el Fons Europeu de Desenvolupament Regional. Noves reaccions per la decisió de l'Ajuntament de retirar el bus del rei d'Espanya del Saló de Plens. A les crítiques i denúncia del Partit Popular ara s'afegeix Ciutadans. El seu portaveu municipal, Javi González, es queixa de la decisió presa sense saber abans el pronunciament dels serveis jurídics. Ciutadans no entén que s'hagi retirat el bus del rei Felip VI del Saló de Plens. El seu portaveu municipal, Javi González, és molt crític amb l'equip de govern per haver retirat la imatge del cap de l'Estat sense que hi hagués cap pronunciament dels serveis jurídics, encara que el ple ho hagués aprovat. Per això, a banda de demanar que la figura sigui restituïda al seu lloc, Ciutadans presentarà al ple de març una proposta de resolució per denunciar el que ells consideren una deriva sobiranista de l'equip de govern. Centren les seves crítiques en el PSC, a qui acusen d'haver traït els seus electors i haver-se abstingut en la votació per la retirada del bust. També deixen anar que Terrassa en Comú ha canviat de prioritats i ara considera més important la independència de Catalunya que l'eix social. Ciutadans recorda que la presència del rei al Saló de Plens és un principi constitucional d'obligat compliment. Pensamos que el PSC del señor Ballar no tiene nada que ver ni con el PSC del señor Rolles ni con el PSC del señor Navarro, precisamente por reírle las gracias a los independentistas y por asumir el discurso del nacionalismo en buena medida. Eh, vuelvo a insistir, es decir, el señor Ballar no solamente eh, nos dio la sensación en el último pleno que, que de alguna manera se sentía satisfecho eh, por la aprobación de la propuesta de retirada del busto del rey, eh, hasta tal punto de que de alguna manera contradijo a su portavoz en el mismo pleno. Mentrestant, la delegació del govern a Catalunya ha confirmat aquest dimarts a Canal Terrassa que ja ha enviat a l'alcalde Jordi Ballart i per correu certificat el requeriment per restituir la imatge de Felip VI al Saló de Plens. Aquest migdia, la petició formal no havia arribat encara al seu destinatari, però es preveu que ho faci aquesta setmana. El futur de les pensions ha estat abordat aquest matí de dijous a la patronal Sacot amb la presència de Carles Campuzano. Sota la pregunta, hi haurà diners per cobrar una pensió de jubilació en el futur? El portaveu adjunt del grup parlamentari català de Democràcia i Llibertat ha ofert la seva visió sobre el futur de les pensions. La generació que ara suporta les pensions dels seus pares i que també contribueix a la pensió dels seus avis no té molt clar que en un futur sigui ella la preceptora d'una prestació que garanteixi la seva supervivència econòmica un cop assolida l'edat de jubilació. El dubte s'ha convertit en els últims anys en tema de conversa i en qüestió de debat. Per aquest motiu, des del Club Financer i Fiscal de la SACOT s'ha organitzat aquesta sessió en Campuzano, que és portaveu adjunt del grup parlamentari de Democràcia i Llibertat en els àmbits de treball, pensions i entre d'altres. Sí. Una dona ha guanyat per primer cop el concurs d'aprenents del Gremi de la Fusta. És una alumna de l'Escola Municipal d'Art de Terrassa. Com els altres 13 participants, s'havia d'elaborar un marc doble sobre un panell de fusta. El jurat ha valorat, sobretot, l'actitud i el mètode de treball. La Laia Guillemet és de Llanàs, al Ripollès. Té 29 anys i en fa dos que estudia fusteria a l'Escola Municipal d'Art de Terrassa. És la primera noia que guanya el concurs d'aprenents del Gremi de la Fusta que han guanya ha arribat a la quinzena edició. Els 14 alumnes que s'hi han presentat han hagut d'elaborar un marc doble sobre un parell de fusta. Del treball de la Laia, el jurat n'ha valorat sobretot l'actitud i el mètode de treball. I ella li valorem perquè, a més a més, és el segon any que ve. I la veritat és que jo particularment li he vist una evolució molt important i les ganes de, de fer-ho bé, que és el que valorem més, a part de, de lo que és l'exercici en si, no? que posem cada any un exercici diferent i això, però posem uns exercicis que són per valorar una sèrie d'accions, no? l'actitud davant de la feina, com agafen les eines, com, com ho deixen acabat, el rato que hi estan, vull dir, en fi, és, és molt important i és el que valorem més. I el més complicat era que els, que els encaixos, o sigui, que, els, que les do, els, els dos cantons del mar encaixés exactament. La xapa, si els, els altres els tenies ben encaixats, la xapa ja et sortia bé, ja et quedava ben posada. Era més això. No, jo no, no havia fet mai, de uh, posar marcs, xapa sí, però bueno, com que si has demanat altres coses, ja tens una mica d'idea, ja més o menys ja saps com, com has de manegar. Jo més que treballar en una fusteria, fusteria, m'agradaria més una cosa més part artística, més que el que és fusteria. Hi ha una, una branca, diguéssim, de lo que és la nostra feina, que és la restauració i la, la fina, amb la qual hi tenen cabuda, perquè tenen, tenen una sensibilitat, diguéssim, de cara a fer-ho bé, important. En el concurs d'aprenents hi han participat alumnes de quatre escoles diferents. La Laia s'ha emportat 150 euros del primer premi, Àlex Tiudat, 90 pel segon, i Guillem Avellant, 50 pel tercer. El gremi de la fusta assenyala que al sector hi ha una demanda creixent d'operaris joves i qualificats. L'Ajuntament de Terrassa ha posat en marxa el cicle d'autoprenentatge organitzatiu 2.0. Es tracta d'un conjunt d'accions adreçades als treballadors municipals en l'objectiu de millorar la qualitat del servei prestat a la ciutadania. I ho fa a través d'un seguit de sessions en què els empleats comparteixen coneixements, experiències i reflexions sobre les seves tasques. La iniciativa s'emmarca en el conjunt d'accions que s'impulsaran per donar compliment a un dels objectius estratègics del pla de mandat. D'aquesta manera, el consistori aposta per millorar la qualitat dels serveis municipals, potenciant el paper del seu personal i posant en valor el talent i els coneixements existents dins la pròpia organització. La primera sessió s'ha fet aquest dijous a la Biblioteca Central de Terrassa i ha estat dedicada, entre d'altres temes, a la tramitació dels expedients de contractacions menors i les especificitats de la contractació menor d'obres. Els bombers t'acompanyen a donar sang és una iniciativa per aconseguir més donacions. S'està fent aquesta setmana a tot Catalunya per segon any consecutiu i en el cas concret de Terrassa es farà aquest dissabte. Després de l'èxit de l'any passat, aquest dissabte torna a la campanya Els bombers t'acompanyen a donar sang, organitzada pels bombers de Terrassa i el Banc de Sang i Teixits. Per primer cop, el saló de plens canviarà els seients dels regidors per una quinzena de llits per poder fer les extraccions als donants voluntaris de 10 del matí a 8 de la tarda. A fora, al Raval, hi haurà durant tot el dia activitats amb la participació dels diables de Terrassa, els geganters, el bitxo, els bastoners, el drac, els castellers i malabars amb colles de diables. També les actuacions del grup Black Tocada, del grup de Valltuls, el concert de la Jean Blues i una cercavila de circ. Els bombers faran diverses exhibicions a les seves activitats amb la participació dels parcs de la comarca i tallers pels més petits. També faran un rescat en llit a l'alcalde Jordi Ballart al balcó de l'Ajuntament. Tindrem una llanxa que, que venen els companys del gra i subaquàtic que estan a Cerdanyola. Tindrem també una ambulància del grup GEM que ve des de Cerdanyola. Tindrem els companys de Matà de Pere amb un camió que ens ensenyaran què és el que fem amb les nostres sortides, que els nens podran pujar al camió. Tindrem un grup especialista de Matà de Pera, que són veterinaris únics a, a, a tot el territori. Tenim també els companys de Vila de Cavalls, que tenen un servei especial d'Apícola. Tenim també els companys de Castellà del Vallès, que vindran amb gossos, que fan rescats. Se'ns acosten dates en què les reserves del Banc de Sang doncs, solen baixar en, de forma considerable, perquè ve setmana santa i necessitem... Doncs, eh, totes les unitats possibles doncs, perquè els nostres malalts i els malalts de tot el Catalunya doncs, tinguin el producte que necessitin. Cada donació de sang pot beneficiar fins a tres malalts diferents, per tant, cada donació és vital, pot salvar moltes vides, pot ajudar moltes persones i, per tant, una vegada més, doncs, des, de, des de la ciutat, des de, des de la màxima institució de la ciutat, també animem els ciutadans i ciutadanes que el dissabte s'apropin, s'ho passaran bé, coneixeran millor la tasca de, dels bombers. Malgrat la pluja, l'any passat es van haver de posar més llits als sis inicials perquè les cues arribaven a l'hora i mitja. En tot el dia havien passat a donar sang 200 persones, tot i que només ho van poder fer 150. La campanya Els bombers t'acompanyen a donar sang va començar dissabte passat i acabarà aquest diumenge havent passat per 20 ciutats. A més de Terrassa, dissabte també es celebrarà a Lleida, la Seu d'Urgell i Santa Coloma de Gramenet. La regidora de Polítiques de Gènere, Lluïsa Melgares, ha assistit aquest dimecres a una visita guiada a l'Arxiu Històric de Terrassa. L'activitat ha estat organitzada pel Casal de la Dona dins els actes del Dia Internacional de les Dones, sota el títol de "Amb veus de dones", una tècnica de l'Arxiu s'ha encarregat de donar explicacions a la visita guiada a l'Arxiu Històric en perspectiva de gènere. Al llarg del recorregut per les instal·lacions, les persones assistents han pogut conèixer les diferents tasques que s'hi realitzen. També s'han mostrat els diferents documents on les protagonistes són les dones des de l'any 958 fins als nostres dies. I continuem parlant de dones, en aquest cas de dones valentes, que lluiten per la pau, tot i les circumstàncies adverses que els ha tocat viure. Paraules descalces, dones fent pau, és el títol de la mostra que s'ha inaugurat a la plaça dels museus, al costat de la Bauman. L'exposició mostra les imatges de dones palestines i israelianes compromeses amb la pau, fotografies que conviden a la reflexió. Retrats de 13 dones compromeses amb l'assoliment de la pau entre Palestina i Israel. Totes apareixen amb els peus nus, com a metàfora del seu posicionament unés i de relament a la realitat que els ha tocat viure. Cadascuna d'elles ha escollit una paraula que representa el seu compromís en la construcció de ponts de diàleg entre les dues parts. Paraules descalces, dones fent pau, és el títol de la mostra que s'ha inaugurat a la plaça dels museus, al costat de la casa Bauman. Les imatges són obra del fotògraf i comunicador social Dani Lagarto Fernández, que ja ha dut a terme diversos projectes relacionats amb la promoció de la pau i els drets humans, i que aquesta vegada ho fa per encàrrec de l'Institut Català Internacional per la Pau. I és que el dolor per desapareguts, per morts, per tots els sofriments, el dolor el tenen igual, siguis una dona d'Israel o siguis una dona de Palestina. I es troben unides dient, a veure, nosaltres no hem tingut fills per tot això, volem una altra classe de vida, volem una altra forma de resoldre-ho i volem que el conflicte acabi. La mostra vol representar amb imatges la resolució del Consell de Seguretat de les Nacions Unides 1325 per recordar l'impacte que els conflictes armats tenen en la vida de les dones i les nenes i subratllar el paper capdalt que poden jugar elles en la construcció de la pau. Paraules descalces, dones fent pau, està al carrer per aconseguir que la ciutadania vegi les fotografies, s'aturi i reflexioni. Es podrà visitar fins al 22 de març. Més activitats relacionades amb el Dia Internacional de les Dones. El Centre Cívic Municipal Maria Aurelia Catmany ha acollit aquest dimecres la taula rodona Les joves i la diversitat cultural, com caminem plegades. L'activitat estava enmarcada en el cicle Refugiades Desplaçades, l'exili invisible, una mirada de gènere. L'acte ha estat organitzat per la taula de gènere del Districte 4 i ha comptat amb la ponència càrrec de la doctora Sílvia Carrasco, antropòloga i coordinadora de Migracer Migracions, la Universitat Autònoma de Barcelona. Especialista en migracions, educació i relacions interculturals, és subdirectora del CER i coordinadora del grup de recerca Emigra. En la taula rodona també hi ha participat la regidora de polítiques de gènere, Lluïsa Melgares, així com diverses dones que han explicat el seu propi procés migratori. Sí, ser de pensar Comencem amb boquer i herba. Les instal·lacions del Real Club Polo acullen a partir de demà divendres la Copa del Rei i de la Reina. El Letic i Agara s'enfrontaran al Polo i al Júnior en categoria masculina i Agara, Club Deportiu Terrassa, jugaran contra el Complutense i el Polo. Les finals tindran lloc diumenge al matí. Les instal·lacions del Polo acullen a partir d'aquest divendres la Copa del Rei de la Reina d'Hockey Herba. Quatre equips terrassencs lluitaran per fer-se amb un dels títols més preuats de la temporada. La 99a edició de la Copa del Rei té com a plat fort en l'eliminatòria de quarts el duel entre Polo i Atlètic a les 5 de la tarda. Serà una reedició de la final de la passada edició disputada a Can Sales. Llavors va ser el conjunt de Roger Pallarols qui es va emportar el trofeu. Aquest cop, però, els barcelonins, qui més títols de Copa tenen en 27, juguen a casa i això és un valor afegit. Qui guanyi s'enfrontarà en semifinals al vencedor del derbi madrileny entre Complutense i Club de Campo. L'altre representant terrasseny, el Club Egara, serà qui obre la competició. A les 11 del matí es veurà les cares amb el júnior en una eliminatòria que es preveu molt equilibrada. Si els ratllats passen, el seu rival en la semifinal de dissabte serà el tenis o l'Atlético San Sebastián. La final tindrà lloc diumenge a la una de la tarda. La Copa de la Reina arriba a la seva 31a edició i tant negara com Club Deportiu Terrassa tenen partits exigents en l'eliminatòria de quarts. Les enratllades volen repetir podi com la passada edició quan es van penjar el bronze. El seu rival, però, serà l'actual segon classificat a la Lliga, a l'SPB Complutense. El partit serà a la una de la tarda. Abans, Club de Campo i Reial Societat s'enfrontaran per un lloc a la semifinal. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa s'ha de veure a les cares amb les anfitriones, un polo en hores baixes a la Lliga, però que vol repetir el títol aconseguit l'any passat. Fa tot just dues setmanes es van enfrontar a la Lliga a les Patritxes, amb victòria per les barcelonines. El partit es jugarà a les 3 de la tarda. L'última eliminatòria de quarts enfronten el Jolaceta amb el Júnior. La final femenina tindrà lloc diumenge a les 11 del matí. Primer va ser Pol Amat, després Santifreixa i ara està Teddy Tubau, qui ha fet públic als seus 35 anys que abandona definitivament la selecció espanyola absoluta després de 15 anys i 280 partits com a internacional. L'equip espanyol doncs, es queda sense l'última peça d'aquell trident atacant a Garenc, que va formar part de l'època més daurada de la selecció els últims anys. Tubau va debutar amb Espanya el juny de 1999 i en el seu extens palmarès destaquen la medalla de plata aconseguida als Jocs Olímpics de Pequín de 2008, la de bronze al Mundial de 2006 i l'or del Campionat d'Europa de 2005. A més, ha participat en quatre Jocs Olímpics. Maurits Hendrix, Dani Martín i Salva Indurain, alguns dels seleccionadors que han tingut Tubau tant en l'absoluta com en les categories inferiors, han destacat la seva qualitat i el seu lideratge com a esportista tan dins com fora dels terrenys de joc Més hoquei okay, perquè el torneig europeu d'escoles de hoquei que organitza el Club Deportiu Terrassa, més conegut com a TEC, tindrà caràcter anual. La Junta Directiva del Club de les Pedritxes ja va valorar la temporada passada que aquesta competició es fes cada any i no cada dos com fins ara. A partir de la setzena edició d'aquest 2016, el, el torneig formatiu europeu de referència es farà anualment. Aquest any se celebrarà de l'1 al 3 de juliol i s'espera la participació de més de 1.000 jugadors d'entre 8 i 16 anys. Tal com s'ha fet en les darreres edicions, els participants al torneig podran gaudir d'altres activitats complementàries organitzades pel Club Deportiu Terrassa, com sortides al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'UBAC, activitats gastronòmiques o una acampada dins de les instal·lacions per als jugadors dels equips sub-14 i sub-16 Prèviament, l'organització ha previst un esteig o els dies previs a la competició. A aquest dimecres ha començat a la BCT el Club de Lectura en perspectiva lesbiana, gay, transexual i bisexual, que organitza la mateixa biblioteca juntament amb la regidoria LGTBIQ de Terrassa. El club pretén visualitzar i normalitzar la diversitat afectiva, sexual i d'identitat de gènere a la ciutat. Precisament aquest era l'objectiu del pacte que va signar el novembre de 2014 l'Ajuntament i una trentena d'entitats, institucions i sindicats. Aquest pacte, batejat de ZIC, també promou la lluita contra els prejudicis cap al col·lectiu gay, lesbià, transsexual i bisexual. El club consta de tres sessions. La primera és la que ha començat aquest dimecres i que gira a l'entorn del llibre Adeu a l'Edi Beleguel, d'Eduard Luis. Les properes seran el 20 d'abril amb Beatriz y los cuerpos celestes, de Lucía Echevarría, i el 8 de juny amb Dibujando el género, de Gerard Coll Planes. Fins quin punt acaba el que és veritat i fins quin punt... Amb el llibre de l'Edi Beleguel per fer... Per... Parlem ara de teatre perquè el CAET, el Centre de les Escèniques de Terrassa, continua amb la seva temporada estable i aquest diumenge, 13 de març, es representarà al teatre principal l'obra Marits i Mollers. L'obra està dirigida per Àlex Rigola i protagonitzada per Andreu Benito, Joan Carreras, Mònica Glenzel, Sandra Monclús, Lluís Villanueva i Mar de Molins. Marits i Mollers és una adaptació del guió escrit per Woody Allen de la pel·lícula homònima que es va estrenar l'any 1992. Protagonitzada per ell mateix i Mia Farro, el film va guanyar el Premi BAFTA al millor guió original i va ser un èxit tant de crítica com de públic. El mateix ha succeït amb aquesta adaptació teatral d'Àlex Rigola, estrenada a la Via Roel. Mm. Doncs amb aquest apunt teatral ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de Facebook i Twitter. Gràcies per seguir-nos un dia més i recordeu que a les 8 també tindreu més notícies amb l'informatiu. Que vagi molt bé bona tarda i fins demà.